Benvingudes i benvinguts. Jo sóc el Joan Orbitz, del Departament de Matemàtiques d'aquesta universitat, i llavors doncs, sabeu que avui doncs, iniciem els dissabtes de les matemàtiques. Doncs els dissabtes de les matemàtiques doncs, el que fem és unes xerrades sobre matemàtiques per animar els estudiants que vinguin a fer l'estudi de matemàtiques aquí a la UAB. El meu professor de matemàtiques ens va enviar un e-mail explicant-nos que feien el dissabte de les matemàtiques aquí a la UAB i em va cridar molt l'atenció perquè les matemàtiques sempre m'han agradat des de petita i vaig veure allà matemàtiques i doncs, vaig començar a llegir l'e-mail i vaig entrar a la web de la UAB. Aquesta xerrada concretament era sobre mètodes de votació i elecció, que és un tema molt interessant perquè realment cal, és necessari un punt de vista matemàtic o de lògica, perquè actualment les coses s'estan fent algunes mètodes de votació que s'utilitzen, doncs tenen inconvenients molt greus i per resoldre-ho doncs és imprescindible pensar matemàticament.